Xènia. Que calm. I fes un tuit. La Xènia. Òrfena, simpàtica, desconfiada. La Laia. Que és una noia divertida, amorosa, simpàtica, pel-roja. Les millors amigues. Una bona relació. Juntes, diversió assegurada. I alguna que altra malifeta. En Cesc, que s'uneix a la relació de la Laia i la Xènia. Amable, responsable i un tant entremaliat. La Laia i en Cesc. Relació amistosa o amorosa? Carles, el simpàtic i amorós noi de la Xènia. Educat, lladre de magdalenes, encantador. Una relació feliç i per sempre o una relació acabada. Els sospesos d'en Carles arribarà a allunyar-lo. Un nou amic, misteriós, al Twitter. Un terrible accident de moto. En Joan, el noi de l'accident. Una enemistat o una amistat? Una manifestació a l'institut. Maria i en Pere es coneixeran als les compres de supermercat. Una gran connexió entre ells. Com acabarà aquesta història? Si vols saber-ho, Lletja el llibre. Estimar-te no és tan fàcil. Xènia. que calm. Xènia. Que calm. I fes un tuit. La Xènia. Òrfena. Sí. Xènia. Que calm. No, Ainhoa, va. Perdón, es que me acuerdo